La tramuntana ha estat la gran protagonista de la quarta edició del Vermut de Rams, que organitza l'Associació de Comerciants i Empresaris de Castelló d'Empúries i Empúria Brava, amb la col·laboració de l'Ajuntament. Bé, doncs la veritat que és una pena que faci tant de vent, perquè no hem pogut ficar, per exemple, ni les carpes, ni els cartells, ni bueno, una mica tal com ho havíem pensat, però alhora estem molt contents perquè realment hi ha molta gent, ha vingut molta gent, hem pogut fer les actuacions, ara començarà la següent, que l'hem hagut de canviar una miqueta de lloc, però bueno, hem pogut fer tot el que estava previst. En el Vermut de Rams, l'associació Esport i Vida ha donat el tret de sortida a les inscripcions presencials de la cursa de la dona. Doncs avui hem muntat una taula per recollir inscripcions presencials per la sisena cursa de la dona, que serà el 4 de juny que ve. Les online properament s'obriran, estigueu atents a les xarxes perquè us direm quan es poden fer les inscripcions a curses.cat i també un altre dia en farem més de presencials. El Vermut de Rams ha tingut molt bona rebuda des de la seva primera edició. L'entorn excepcional on es celebra i el bon ambient que s'hi respira l'han consolidat com un dels esdeveniments de Setmana Santa d'aquest municipi.